Benvinguts al tema 23, titulat El problema de la contaminació de les aigües i el seu control. L'objectiu d'aquest vídeo és fer-vos conèixer la relació entre el consum d'aigua i la salut pública, que sapigueu identificar els paràmetres més importants que determinen la qualitat de l'aigua de consum humà i els seus valors paramètrics i que conegueu les diferents parts dels sistemes de subministrament d'aigua de consum humà. Com tots sabem, l'aigua és imprescindible per a la vida. Necessitem d'aigua de qualitat per al consum humà. Està demostrat que l'aigua contaminada i el sanejament deficient estan relacionats amb la transmissió de malalties com el còlera, diarrees, la disenteria, la A o la febre tifoidal, entre altres. Penseu que el fet de no haver-hi serveis d'aigua i sanejament o que siguen insuficients continua sent un problema avui dia als països en via de desenvolupament? Bé, el que sabem és que si aquests factors es donen en una població, aquesta queda exposada a riscos prevenibles per a la teua salut. Ja deveu suposar la resposta a la pregunta que se us plantejava en la diapositiva anterior. Sí, es tracta d'un risc tradicional per a la salut, és a dir, conegut des de l'antiguitat, que encara és majoritari a espais pobres. I com es podrien prevenir aquests riscos? Doncs mitjançant l'instal·lació de sistemes de subministrament d'aigua de consum públic i el sistema de de les aigües residuals, que veurem al llarg dels diferents vídeos d'aquest tema. Segons un informe d'UNICEF i l'Organització Mundial de la Salut, milers de milions de persones a tot el món continuen sense tenir accés a l'aigua, el sanejament i e l'higiene, és a dir, a UAS, tal com es coneix per a les seues sigles. Segons aquest informe, uns 2.100 milions de persones d'arreu del món no disposen de serveis d'aigua potable gestionats de manera segura, 4.500 milions de persones no disposen de serveis de sanejament gestionats de manera segura i 3.000 milions no tenen instal·lacions bàsiques per a rentar-se les mans. Podeu ampliar aquesta informació amb més dades en l'enllaç que hi ha en la diapositiva. Per això, dins dels objectius de desenvolupament sostenible 2030, hi ha ODS 6, la finalitat del qual és aconseguir l'accés universal i equitatiu a l'aigua potable, sense contaminants i gestionar d'una manera sostenible. Per aprofundir en aquest tema, hem de tornar a l'escola. Hem de recordar que és el cicle de l'aigua. És l'intercanvi continu d'aigua dins de l'hidrosfera entre l'atmosfera, l'aigua superficial i subterrània i els organismes vius. L'aigua que hi ha en el medi natural destinada a consum humà s'ha de potabilitzar i aquesta aigua, abans de tornar-la al medi, cal depurar-la. Però com ha de ser aquesta aigua que és la que bebem? Doncs ha de complir les normes de qualitat promulgades per les autoritats locals i internacionals. També veureu que utilitzem les sigles de ACP, que correspon a aigua de consum públic, o com també s'anomena aigua potable. L'aigua de consum humà ha de ser salubre i neta. No ha de contenir cap tipus de microorganisme, paràsit o substància en una quantitat o concentració que puga suposar un risc per a la salut humana. Quan es diu quantitat o concentració, ens referim a nivells i quins nivells són aquests. A Espanya tenim el Reial Decret 902 que establís els criteris sanitaris de la qualitat de l'aigua de consum humà. És de compliment obligat i ha d'incloure un calendari d'incorporacions de les directives europees. A Europa tenim la directiva 2000 junt amb la proposta 2001 de la Comunitat Europea que establís les substàncies prioritàries en l'àmbit de l'aigua. També és de compliment obligat. I, finalment, la OMS va establir l'any 2006 les guies per a la qualitat de l'aigua potable. Són recomanacions amb avaluació d'impacte segons els nivells permesos. Recordeu que no són de compliment obligat, només recomanacions. Llavors, què s'entén per ACP? Totes les aigües que utilitzem per a beure, cuinar, preparar aliments, higiene personal i per als altres usos domèstics. Totes les aigües que se subministren per a consum humà, com a part d'una activitat comercial o pública en hotels o centres comercials i també totes les aigües utilitzades en la indústria alimentària per a finalitats de fabricació, tractament, conservació o comercialització de productes. També les que es fan servir en la detecció de les superfícies, objectes i materials que puguen estar en contacte amb els aliments. Les característiques de l'aigua per a consum humà no han de sobrepassar els límits establerts en el Reial Decret quant a característiques organolèptiques, fisicoquímiques, microbiològiques, substàncies no desitjables i indicadors indirectes de contaminació fecal. Sabeu què són els paràmetres organolèptics? Doncs són els que es poden percebre per sentits. El primer, el color, pot estar condicionat per l'existència de ions metàl·lics naturals, ferro i manganès, humus i torbes, plàcton, restes de vegetal i residus industrials que poden fer que l'aigua adquirisca diferents colors. Després hi ha la terbolesa, que es refereix a la transparència de l'aigua. S'admet un valor paramètric de 5 unitats nefelomètriques de terbolesa. També l'olor, que generalment és determinada per la presència de substàncies orgàniques i el sabor degut a la presència de substàncies inorgàniques. I què són els paràmetres fisicoquímics? Doncs són els que estan relacionats amb la temperatura de l'aigua, el seu pH, l'electricitat i aquelles substàncies químiques que poden aparèixer en l'aigua i que han de complir una sèrie de valors paramètrics que podeu veure en la diapositiva. I ens queden per explicar els paràmetres microbiològics. Aquests es mesuren en unitats formadores de colònies. És un terme de microbiologia que establís un indicador de la quantitat de microorganismes vius en un líquid. Aquest valor és determinat pel nombre de colònies individuals i descriu el nombre de cèl·lules d'un organisme en l'aigua. En l'aigua destinada a consum humà no ha d'haver-hi presents grups coliformes, coliformes fecals i estretocors fecals i clostridum sulfitoreductors, és a dir, aquests sempre han de tenir un valor paramètric de 0. A més, si trobaren clorurs, nitrats, nitrits i amoni, aquests es consideren indicadors indirectes de contaminació fecal. Finalment, hi ha unes substàncies anomenades substàncies no desitjables, com els nitrats, matèria orgànica, minerals tòxics o plaguicides, que han de complir sempre uns valors límit. Recordeu-ne un que és molt important, el valor límit de nitrats en aigua. Ja veieu per què. Per tant, com es classifiquen les aigües segons que s'hagin ajustat o no els criteris que marca el Reial Decret i que acabem d'explicar? Doncs pot haver-hi l'aigua que és apta per al consum humà, quan no conté cap tipus de microorganisme, paràsit o substància en una quantitat o concentració que pugui suposar un perill per a la salut humana i compleix els valors paramètrics especificats en les dues parts de l'annex. La segona, l'aigua no apta per al consum humà, quan no complís els requisits d'aigua per al consum humà. I també tenim l'aigua apta per al consum en excés o amb incompliment en vol dir que incomplís els valors paramètrics de l'annex 1 i no els dels documents de consens. Ara veurem com aquesta aigua arriba a les nostres cases. Això s'aconsegueix a través del sistema de subministrament d'aigua de consum públic, que és el conjunt d'instal·lacions que permeten la captació, el tractament o potabilització de l'aigua i la seva distribució als usuaris a través de la xarxa. S'ha de garantir sempre que la qualitat de l'aigua complisca la legislació i que s'aconseguisca una quantitat d'aigua mínima de 100 litres per habitant i dia. Anem al primer punt, que és la captació, és el punt on es pren l'aigua de la naturalesa per a proveir-ne una població. Aquesta zona de captació on es capta l'aigua està protegida i és una part d'una massa d'aigua definida. Pot ser, segons la seva categoria, aigua superficial, riu, ja, costanera i de transició, o aigua subterrània o de pluja. En aquest gràfic es pot observar que més del 80% de les captacions tenen l'origen en l'aigua subterrània i en aquest, com el volum d'aigua captada per les aigües superficials només arriba a un 1,4% del volum total captat. El segon punt és el tractament o potabilització, que és el procés químic i o físic per al qual es potabilitza l'aigua de la captació per a distribuir-la posteriorment a la població. Les sigles utilitzades per a les plantes de potabilització són ETAP, Estació de Tractament d'Aigua Potable. El seu objectiu és corregir les característiques fisicoquímiques i microbiològiques de les aigües. N'hi ha dos tipus. Fisicoquímic, que sempre és obligatori si la terbolesa és major d'un unitat nefelomètrica de terbolesa. Per exemple, per mètodes físics com els ultrasons, radiacions, químics o desinfectants, que són els més utilitzats, i entre aquestes el clor, que és un potent germicida. L'experiència sempre ens ha demostrat que els perills microbians continuen sent la principal preocupació tant dels països desenvolupats com dels països en desenvolupament. I a més, els valors de l'aplicació d'un mètode sistemàtic per a garantir la microbiana són sempre prioritaris i mai no es poden veure compromesos. Per això, les característiques que ha de posseir un desinfectant per a CP són eliminar microorganismes patògens, no tenir efectes perjudicials per a la salut, no posseir olor, color o sabor rebutjable, ser fàcil d'emmagatzemar, manipular, actuar en un temps curt després d'aplicar-lo, tenir una acció residual un temps mitjà o llarg, dissoldre's homogèniament, no formar grumols i, per descomptat, ser econòmic. Finalment, la distribució a la xarxa de subministrament. Es realitza mitjançant conducció, és a dir, qualsevol canalització d'aigua bruta des de la captació fins a l'etap o, si no, al depòsit de capçalera o d'aigua tractada entre depòsits poden ser obertes o tancades, per gravetat o bé a pressió. Hi ha diferents tipus de sarses segons la seva forma, ramificada, reticulada, en forma de malla o anular. I és molt important que es complisquen les següents característiques de les canonades per a garantir una adequada i segura distribució. Les canonades han de ser de materials adequats. No han de transmetre a l'aigua substàncies perilloses per a la salut, per exemple, fibrosement, formigó, i han de ser tancades, estanques, sense fugues o pèrdues i sense ramar els morts. I han d'estar enterrades en una raça diferent de la sassa de sanejament, sempre per damunt. Finalment, us deixem així les conclusions d'aquest vídeo.